El xiquet pareller, car de jou va ser parit, més humiliat que vell. Amb el seu coll perseguit per un jou per a la pell. Naix com una ferramenta a donar cops destinada d'una terra descontenta i on és satisfet arada. Entre eixe fem pur i viu de vaques porta a la vida una ànima color d'oliu, antiga, també encallida. Comença a viure i comença a morir de plec a plec. Alçant la terrestre escorça de sa mare en el parell. Comença a sentir i sent la vida com una guerra i a donar pesadament en els ossos de la terra. Comptar els seus anys no sap i ja sap que la suor és una corona tosca de sal per al llaurador. Treballa i mentre treballa, seriós, ple de misteri, s'unxeix de pluja i s'enjoia una carn de cementeri. A força de tants colps, fort, i a força del sol brunyit, amb l'ambició de mort, esbocina un pa de llit. I és cada dia que el veus més arrel, menys criatura, que escolta baix els seus peus la veu de la sepultura. I com si fora arrel entra en la terra a poc, perquè inunde així la terra de pau i de pansa al seu front. El xiquet amb fam em dol, com a grandiosa espina, i amb el seu viure cendrós remou l'ànima d'alzina. El veig llaurar els estois i declarar amb els ulls, mentre menja un rossegó, el perquè és cans de jou. I l'arada en el pit sent la seva vida en la gola, i patisc veient el guaret, tan gran baix la seva sola. Qui salvarà este xiquet més menut que un gra d'avena? D'on en traurem el martell trencador d'esta cadena? Que nisca pronta del cor d'eixos homes jornalers, que abans de ser homes són i han sigut xiquets parellers.